La riera major de Viladrau baixava així 5 dies després que s'hi detectés un abocament que va alarmar el poble. S'investiga si l'origen és a l'empresa Liquats Vegetals, que des de fa 30 anys produeix begudes vegetals. Les primeres anàlisis han determinat que no és tòxic, però els veïns no les tenen totes. Té afectacions posteriors, com pot ser amb els macroinvertebrats del riu, com pot ser amb els peixos petits. Hem parat els abocaments que fem a la depuradora de Viladrau i els hem realitzat a Vic. Per alguns veïns i grups ecologistes, aquest és un episodi més en el pols que mantenen amb l'empresa sobre l'ús de l'aigua. Sorprèn que una empresa tan gran es pugui arribar a col·locar en un indret tan desavinent que l'administració ho hagi permès. Al capdamunt d'una muntanya, el naixement d'una riera d'un parc natural. Ara l'empresa, que s'abasteix de la xarxa municipal d'aigua, en vol augmentar el consum. Ara n'utilitza 300.000 metres cúbics anuals, però en vol 100.000 més. És aproximadament el mateix que consumeix el poble en tot un any. I per aconseguir-ho planteja la construcció de fins a 28 pous. Els ecologistes hi han presentat al·legacions. El cabal mínim que s'ha de deixar respectar perquè la riera mantingui la seva vida i la seva qualitat ecològica és pràcticament el que demana l'empresa. Ens hem ajuntat per defensar el que és de tots, a l'aigua. L'aigua no solament és pels veïns de Viladrau, sinó per tot el poble de Catalunya. És un bé de tots. L'empresa al·lega que no són pous, sinó punts de prospecció i que n'utilitzarien només alguns. Pot ajudar a complementar aquesta xarxa i a fer que en els moments d'estiatge es puguin alliberar cabals ecològics i que la riera, contràriament al que s'està dient, pogués portar més aigua de la que porta. Ara Ajuntament i empresa treballen conjuntament per millorar la xarxa municipal d'aigua, que és molt antiga i té pèrdues. Núria Bacardí, TV3, Viladrau.